Alguna vegada has començat una lectura a classe i has vist més badalls que a la reunió d'avaluació? No et preocupes, no és el text, és que falta calfar motors. Avui et porto estratègies perquè els teus alumnes no entren en mode lectura automàtica i vulguin llegir més des del minut 1. Per què són importants les estratègies prèvies? Llegir sense preparar el terreny és com plantar tomàquets en ciment. Activar coneixements previs, generar curiositat i establir un propòsit converteix la lectura en una aventura, no en una tortura. Per exemple, si volem llegir alguna cosa sobre volcans, no n'hi ha prou amb dir «Obriu el llibre per la pàgina 23». Captaràs més l'atenció del teu públic amb preguntes com «Sabeu què passa si fiques Mentos dins d'una botella de Coca-Cola?» Bum! Ja has captat la seva atenció. Estratègies concretes. Algunes de les estratègies que podem utilitzar abans de començar a llegir són pluja d'idees. Val tot, fins i tot frases boges i absurdes. El meu germà sembla un volcà quan el maten en Fortnite. Prediccions. Qui serà l'home de la portada? Spoiler, no és Pedro Pascal, però també té cara d'haver vist coses que no creuries. Mapa mental. Ideal per als qui dibuixen millor que escriuen i per als que dibuixen pitjor, també. Preguntes guia. Què és per aprendre? Què m'interessa? Hi haurà examen? Per descomptat, encara que avui no. Aplicació a l'aula. D'acord, ja tenim les estratègies, però com es veuen en acció en una classe real, amb alumnat real i no amb eixos xiquets dels anuncis que sempre estan atents? Exemple pràctic amb text narratiu. Imagina que has de llegir un conte sobre una xiqueta que es troba un llibre màgic. Abans de llegir, pots preguntar «Què faríeu vosaltres si un llibre us parlara? L'obriríeu o el tiraríeu per la finestra?» I ja tens mitja classe amb ganes d'escriure una història pròpia abans de llegir l'original. Exemple amb text informatiu. Si el text tracta sobre els taurons, pots començar amb una pluja d'idees amb el que saben sobre aquests animals. Algú dirà que mengen persones, un altre dirà que són com el megalodó de la pel·li. I tu, mentrestant, vas guiant cap a la informació real. Adaptació per nivells. Amb els més menuts, empra imatges, objectes o fins i tot sons. Una vegada vaig dur a classe una caixa misteriosa amb pistes abans de llegir un conte. Resultat, més atenció que a l'hora del pati. Amb els més majors, planteja dilemes o preguntes provocadores. Per exemple, si serien capaços de renunciar al mòbil a canvi de poder tindre entre els braços el seu amor platònic. Debat en marxa! No cal aplicar totes les estratègies cada vegada. Amb una ben triada ja estàs ajudant l'alumnat a començar la lectura amb ganes i amb el cervell activat. I si no funciona, sempre pots tirar-li la culpa al canvi de lluna. Fins la pròxima!